Hola, soc la Mireia de la cooperativa COS i el que més m'impacta de la cooperativa és la mirada que es té de les usuàries, que és una mirada enfortida i empoderada. Hola, soc la Laia de la cooperativa Mangrana i el que més m'impacta és la manera en com encara es fan les coses avui dia. En què consisteix el vostre projecte? El projecte Mangrana neix amb vocació de promoure l'obra d'artistes tant consolidats com emergents arreu dels països catalans i, per tant, al final es dediquem a promoure la cultura, l'art i la llengua catalana. COS és una cooperativa de salut col·laborativa que té dos objectius: oferir eines a les seves usuàries per l'autogestió de la salut i promoure dinàmiques amb la salut comunitària des d'un enfocament de l'economia social i solidària i de les cures. Quan vau començar i per què? COS va començar el 2011 al barri de Gràcia i el 2017 vam passar a Sagrada Família, que és on ara estem. I aleshores COS va néixer des de l'observació que hi havia uns contextos clínics que no sempre eren prou respectuosos amb la capacitat de presa de decisions de les pacients, en temes tan importants com era la seva pròpia salut. I fins i tot ens trobem en situacions de vegades de menysteniment davant les seves tries. Per exemple, si un pacient ha decidit que no vol parir amb epidural o que no vol prendre segons quin medicament o que decideix no assumir segons quina intervenció quirúrgica. Doncs aquí se'ns plantejava el repte professional de poder fer aquest acompanyament des de les seves tries. Vam començar fa un any i mig perquè teníem ganes de fer les coses de manera diferent. Tots ens dediquem al sector de l'art, del periodisme, de l'escriptura i ens trobàvem que allà on estàvem, respectivament a cada lloc de treball, doncs no podíem respirar allò que veritablement érem. Llavors, ens vam ajuntar, vam parlar unes quantes persones i vam decidir posar el projecte endavant. Quantes persones formeu part del projecte? Doncs actualment som 2 sòcies treballadores i 2 sòcies col·laboradores i en total som unes 20 persones, tant artistes visuals com redactors, escriptors, que estan repartits per Catalunya, Illes Balears, València i Andorra. A COS som 47 persones entre col·laboradores, treballadores i sòcies i usuàries una miqueta més de 1.000, concretament 1.045. Què us fa diferents d'altres entitats com la vostra? COS hem decidit que donem molta importància a la cura i ens cuidem molt. I aleshores hem trobat un equilibri molt interessant entre els interessos individuals i els interessos col·lectius com a cooperativa. Penso que el que ens fa diferents és la particularitat de cadascú. Som persones en la seva majoria sensibles i aquesta singularitat vers el tot és el que es respira en Mangrana. Quin suport heu rebut de Seira Impuls Cooperatiu i a què ha anat destinat? Gràcies a Seira Impuls Cooperatiu hem guanyat amb confiança i amb seguretat, que per nosaltres això és bàsic. Seira no només ens ha recolzat a nivell econòmic, sinó que també ens ha donat un acompanyament i ens sentim recolzats i impulsats a fer allò que d'una altra manera no podríem. COS va haver-hi un moment que va decidir fer una aposta per a un creixement important, amb un canvi de local, i en aquest context Seira va ajudar-nos amb ampliacions del crèdit i a més també va donar-nos moltes facilitats i ajut en l'època de la pandèmia, que va ser una època molt complicada per nosaltres. Com us veieu en el futur? Ens agradaria molt ser una peça complementària a la salut pública i també provocar un vessament del nostre model clínic a altres institucions. Mangrana en el futur es veu amb un projecte comú i compartit. Avui tenim el subtítol Mangrana Cultura Contemporània, però a la llarga ens agradaria ser Mangrana Cultura Contemporània i Col·laborativa, i això vol dir que avui estem difonent art, però a la llarga volem crear art i fer-ho de manera compartida.